Estimats alumnes, famílies, companys, primer de tot agrair a la Facultat d'Educació Social i Treball Social l'oportunitat que m'ha donat per poder compartir amb vosaltres, com a futurs companys de professió, aquest espai que per a mi està ple d'il·lusió, de responsabilitat i d'experiències viscudes amb vosaltres durant aquests anys i també amb els meus companys de la facultat. Moltes són les coses que a l'hora de preparar aquestes paraules m'han vingut al cap, moltes, la veritat, i també molt impregnades d'inquietuds, d'idees, de sentiments i de desitjos. Però he decidit que avui, en aquest moment tan important per a vosaltres, només us compartiré alguns desitjos. Tres grans desitjos que segur tant els meus companys de la facultat com les persones que ens acompanyen a la taula també compartiran. Lluís Llach, fa bastants anys, concretament el 1975, amb la seva cançó El viatge cap a Ítaca, un viatge que encarna el concepte de la saviesa, del que aprenem al llarg del nostre camí, la nostra existència, del que anem acumulant a poc a poc a la motxilla de les nostres vivències i els nostres records, allò que sempre portem amb nosaltres mateixos. Ja ens invitava a anar més lluny, sempre molt més lluny, més lluny del demà que ara ja s'acosta, i quan creieu que arribeu, sapigueu tornar a trobar noves sendes. Aquesta cançó i aquestes paraules sempre han estat per a mi un referent en la professió i en la vida. Paraules que per a mi són suggerents, encoratjadores i plenes de bellesa. I per això avui us les vull dedicar a vosaltres compartint també tres grans desitjos que m'encantaria us poguessin acompanyar a poder anar, com deia Llach, més lluny, sempre molt més lluny, en el viatge cap a Ítaca. Un primer desig que us comparteixo és que sigueu persones i, per tant, també professionals profundament humans, amb una humanitat que comporta mirar a les persones amb les que treballareu, des de la dignitat i els seus drets. Infants, adolescents, joves i persones adultes que volen i necessiten créixer i créixer bé. Créixer amb dignitat i amb justícia. Persones que no han estat ben tractades per la societat, per les institucions, per les seves famílies, des de l'economia, la salut i molts altres indrets on viuen, on vivim les persones. Desitjar-vos, per tant, que sigueu constructors d'humanitat, d'una humanitat que té la capacitat d'escoltar i d'escoltar bé, i d'una humanitat amb capacitat d'actuar. Escoltar amb respecte, amb tendresa i amb silenci interior per a poder acompanyar bé els processos de vida de les persones amb les que compartireu alguns trams del seu camí. I una humanitat també que no només escolta, sinó que actua. I actua de forma valenta, coherent, pel bé comú i per a millorar la qualitat de vida de les persones i de les comunitats. Actuacions, per tant, desenvolupades amb rigor, però també actuacions reflexives, compromeses i crítiques, carregades d'humanitat, intervencions que segur seran de diferent mena. En alguns casos, actuant per a fer visibles els invisibles de la nostra societat, on la seva paraula i la seva veu sigui escoltada i respectada, amb capacitat de retornar la dignitat de les persones a tan sense nom, a los nadie, com diria l'escriptor Eduardo Galeano. En altres moments, caldrà fer actuacions que puguin qüestionar i suggerir canvis en les polítiques socials. Accions que requeriran, segur, per part vostra, d'una gran dosi de comprensió, respecte, tolerància i diàleg, ja que els canvis socials i estructurals, els canvis profunds, són lents i de vegades també confusos. I, per tant, necessiten d'actuacions professionals convençudes i fermes, a la vegada que rigoroses tècnica i científicament. I amb aquesta idea finalitzo el primer dels meus desitjos, que sigueu constructors d'una humanitat que actua amb compromís i humilitat, des del convenciment de que sempre estem aprenent, sempre en formació, i que també actua amb rigor i reflexió, no deixant-se induir ni manipular pel desànim i la desmotivació, sinó treballant amb realisme i amb la convicció que una altra societat és possible i que és possible per a tothom.
Un segon desig que us comparteixo com a futurs professionals, però també un desig per a tots els que estem avui aquí, que us acompanyem en aquesta nova etapa que inicieu. I és que les vostres accions com a professionals i les de tots com a ciutadans sempre estiguin encaminades a la construcció de comunitats més fortes i de més qualitat relacional, especialment per a les persones més vulnerables de la nostra societat, les que necessiten també de més suport i amb les que vosaltres especialment treballareu. La vida de les persones es desenvolupa i es nodreix, sobretot, pels vincles que són capaços d'experimentar i de crear. Jesús María Valverde, psicòleg i educador i amic, una persona que per a mi sempre ha estat un referent i un inspirador de com acompanyar des de la comunitat i amb la comunitat a les persones més fràgils de la nostra societat, expressava en una de les seves produccions pedagògiques que la persona madura, desenvolupada, és aquella que és capaç d'oferir gratuïtat i construir vincles segurs i d'incondicionalitat, sent això un tret essencial de la personalitat madura i, per tant, també del professional madur. Des d'aquesta perspectiva, us desitjo que sigueu constructors de societats i de comunitats madures, incondicionals i gratuïtes, on els vincles i les xarxes de suport per a les persones construeixin comunitats vives, culturalment i educativament, ciutats educadores, on les persones, especialment les més vulnerables, puguin desenvolupar-se excel·lentment i no únicament suficientment. I que sigueu professionals activadors de participació real, on les persones siguin les autèntiques protagonistes dels seus processos de canvi i els professionals mediadors eficaços, dinamitzadors actius i acompanyants compromesos, enfortint els entorns propers de les persones, enfortint els barris, fent societats més cohesionades, més dignes i de més justícia social. Els professionals de l'acció social i educativa tenim una gran responsabilitat en fer possible això, ja ho sabeu. I és que les persones i les comunitats en les que treballem no siguin considerades únicament subjectes d'ajuda i d'atenció, sinó subjectes i ciutadans actius, amb capacitat de diagnosticar les seves necessitats, generant nous coneixements i participant activament en les solucions dels problemes. Tal com ens deia l'educadora Nelsa Corbelo, si no millorem contextos, no millorarem persones. El tercer i darrer desig, aquest més relacionat amb la importància que crec han de tenir les vostres actuacions com a professionals pensadors, investigadors, com a professionals que reflexionen sobre la pràctica i a partir d'ella, i des d'aquesta actitud i praxi van construint nous coneixements. Des d'aquesta perspectiva, animar-vos a que el vostre treball, desenvolupat sempre amb rigor i qualitat, el pugueu portar a terme des d'una mirada investigadora. Segur que ja heu comprovat, en diferents moments de la vostra formació durant aquests anys, que la recerca en l'àmbit social és imprescindible. I dic una paraula tan contundent com imprescindible, ja que estic convençuda que cal seguir avançant amb rigor i amb dedicació en aquest model d'intervenció que entén la investigació estretament connectada amb la praxi i que no és quelcom separat. La recerca necessita de l'acció i l'acció necessita de la recerca. I en aquest punt vull recordar el pensament de Paulo Freire, que en paraules del pedagog Jaume Trilla ens expressava que la combinació d'una reflexió teòrica profunda amb una aportació metodològica excepcional i una pràctica educativa eficaç i compromesa serà la que produirà veritablement canvis profunds i estructurals en les persones i en les societats. Desitjar-vos finalment que sigueu professionals fortament compromesos, constructors d'humanitat que fan possible societats i comunitats més justes, més dignes i més solidàries. Trets aquests tan característics de la Fundació Pere Tarrés i de la nostra facultat. I ja per acabar, i com que les vostres professions estan carregades d'art, d'un art per relacionar-se amb les persones i d'un art per dissenyar i crear societats noves, finalitzo aquest moment compartint i visualitzant la imatge de l'obra que vosaltres mateixos heu construït plegats, com a record de la vostra formació. Una peça plena de bellesa, amb diversitat de formes i de colors, que expressen la creativitat,
la complementarietat i la força del treball conjunt i compartit. Molta sort en la nova etapa que inicieu avui i, tal com us deia a l'inici i en paraules de Llach, us desitgem un bon viatge cap a Ítaca.